El gran recapte d'aliments fa una crida per incrementar el nombre de voluntaris. És una cita solidària que es fa de forma simultània a tot Catalunya i que també estarà present a Terrassa. Quan falta poc més d'una setmana per a la doble jornada, ja són més de mig miler de persones que s'hi han apuntat. Terrassa s'assuma a la celebració del Dia Universal dels Drets dels Infants, que es commemora aquest diumenge 20 de novembre i ho fa amb diferents activitats a la ciutat. La primera ha estat aquest divendres al Teatre Principal. Alumnes de batxillerat d'arts escèniques han presentat l'espectacle Quins drets tinc? Ho han fet davant estudiants de primària i ESO posant en relleu les situacions de risc que els poden afectar ara i en el futur. Un total de 12 esportistes olímpics agarencs han rebut la medalla de la ciutat a l'esperit esportiu. L'Ajuntament ha reconegut la trajectòria i dedicació dels esportistes locals que han participat als darrers Jocs Olímpics de Rio de Janeiro amb les disciplines d'hoquei, bàsquet adaptat, natació i paterpolo. Què tal? Bona tarda. El gran recapte d'aliments fa una crida per incrementar el nombre de voluntariat. Quan falta poc més d'una setmana per a la doble jornada, ja són més de 500 les persones que s'hi han apuntat a Terrassa per donar-hi un cop demà. de mà. En l'edició de l'any passat s'hi van apuntar fins a 700 persones voluntàries. Els propers 25 i 26 de novembre se celebrarà la vuitena edició del Gran Recapte d'Aliments una cita solidària que es fa de forma simultània a tot Catalunya i que també estarà present a Terrassa. Per tal de garantir-ne la màxima eficiència, és necessària la col·laboració desinteressada del voluntariat. Quan falta poc més d'una setmana per a la doble jornada, ja són més de 500 les persones que s'han apuntat a Terrassa per donar-hi un cop de mà. Amb tot, des de la delegació local del Banc d'Aliments es fa una crida a augmentar la xifra fins a assolir les 700 de l'any passat. Hi ha molts voluntaris que repeteixen any rere any i hi ha voluntaris que van amb la família o sigui, germans, fills, fills grans i fills petits també, que és molt bonic veure nanos de, de 8 i 10 anys que estan allà amb els seus pares i, i que a vegades jo he vist que algun es treu de la butxaca aquells dos o tres euros o, 5 cinc que potser ha estalviat amb que sigui cominoles o amb el que li han donat els pares o els avis i va a comprar doncs, una, una botella de llet. No? Això és molt bonic perquè penso que és una sensibilització de, de la ciutadania no? també. Fins a una cinquantena seran els punts de recollida repartits per tota mena d'establiments col·laboradors de Terrassa. Una maquinària que ja està en marxa, però que demana d'una última empenta amb més voluntariat. Les persones interessades s'han d'adreçar a granrecapta.com, on podran escollir punts de recollida disponibles i franges horàries que cal atendre. Recordem que l'objectiu del Gran Recapta d'Aliments és donar resposta a la precarietat alimentària i sensibilitzar la població per ajudar a pal·liar l'actual situació de pobresa i precarietat. Oli, llet, cacau i conserves tornen a ser els productes més necessaris. En l'edició 2015, Terrassa va recollir 99 de les 350 tones d'aliments recaptades al Vallès Occidental i que van permetre atendre més de 25.000 persones a diferents municipis de la comarca. L'objectiu, novament, superar aquesta xifra en benefici de més gent. Canviem de tema els drets de les dones víctimes de violència masclista en l'àmbit laboral, l'assetjament sexual i el protocol d'intervenció per la prevenció de l'assetjament sexual a l'empresa. Són aquests els temes abordats en una jornada de formació sobre la violència masclista en l'àmbit laboral. Professionals de l'administració, els sindicats i el món de l'empresa han participat aquest divendres a una jornada de formació sobre la violència masclista en l'àmbit laboral al vapor universitari l'ha organitzat el Servei de Polítiques de Gènere dins dels actes del Dia Internacional contra la Violència vers les Dones. La jornada s'ha estructurat en forma d'una ponència marc i una taula rodona. La conferència l'ha pronunciat Núria Pumà, professora de Dret del Treball i de la Seguretat Social de la Universitat de Barcelona. Pumà ha contextualitzat el fenomen del feminisme i ha retrocedit 40 anys per trobar la primera referència al concepte d'assetjament sexual. Per la seva part, la regidora Lluís Amelgares fa una crida a combatre la violència masclista a totes les etapes educatives. Què passava aleshores i, per desgràcia, pot passar ara? Aquestes dones, les valentes, les que es veien empoderades, eh, quan ho denunciaven, a vegades a llei, això sí que ha canviat més, eh, la veritat, actuaven contra seva. Hi havia una tolerància social i fins i tot a vegades era, bueno, vostè potser m'ha provocat o alguna cosa així. Total, que al final el resultat és el pitjor per un estat just, que és la impunitat. La impunitat el que fa és fer més fort el que abusa, fer més fort a la persona que té el poder. Si des de ben ben petits no ens qüestionem que el que veiem com normal no és normal, difícilment es farà la la revolució, i ha de ser l'educació una assignatura d'igualtat des de P3. Cadascú amb la seva edat doncs tindrà les seves matèries, fins a la universitat i després. Si no eduquem a la nostra societat en la igualtat, això no tindrà solució. La taula rodona ha girat entorn de tres temes. Els drets a les dones víctimes de violència masclista en l'àmbit laboral, l'assetjament sexual i el protocol d'intervenció per la prevenció de l'assetjament sexual a l'empresa. Els actes del Dia Internacional contra la Violència vers les Dones s'allargaran fins a mitjans de desembre i inclouran debats, tallers, conferències, cinefòrums i una visita guiada a la maternitat d'Elna. Us parlem ara d'un espectacle que s'ha fet aquest matí sobre els drets dels infants al Teatre Principal de Terrassa. Estava marcat en el Dia Universal dels Drets dels Infants que es comemora aquest pròxim diumenge. Terrassa s'ha sumat, doncs, un any més a aquesta celebració amb diferents activitats a la ciutat. El món viu realitats ben diverses i moltes d'elles, guerres, fam, explotació laboral, són dures i injustes per a milions de persones. La defensa dels drets humans es torna indispensable en aquests casos, però la situació és encara més alarmant quan els que pateixen les conseqüències són els nens i nenes. Per aquest motiu, cada 20 de novembre es commemora el Dia Universal dels Drets dels Infants. Terrassa s'ha sumat un any més a aquesta celebració amb diferents activitats a la ciutat. La primera s'ha fet aquest divendres al Teatre Principal. Alumnes de Batxillerat d'Arts Escèniques dels instituts Torre del Palau i Vila de Cavalls hi han presentat l'espectacle Quins drets tinc? Ho han fet davant de gairebé 600 estudiants de primària i cicle inicial d'ESO, posant en relleu les situacions de risc que els poden afectar ara i en el futur. Per posar en valor i per reivindicar al conjunt de la nostra societat que aquests drets no es quedin només en una declaració de bones intencions, sinó que siguin efectius, i reals per a tots i totes. Aquest dissabte a la tarda hi ha previstes dues activitats més. La plaça Nova acollirà una festa amb activitats adaptades per a edats, mentre que Sant Pere Nord es farà una cercavila reivindicativa. Arrenca el procés per reformar i transformar l'organització de l'Ajuntament de Terrassa. Afectarà els més de 2.600 treballadors del holding municipal i pretén avançar cap a una estructura més moderna, flexible i proactiva que permeti donar un millor servei a la ciutadania. Arrenca el procés per reformar i transformar l'organització de l'Ajuntament de Terrassa. Es tracta d'un projecte que afectarà els més de 2.600 treballadors del holding municipal i que pretén avançar cap a una estructura més moderna, flexible i proactiva, que permeti donar un millor servei a la ciutadania. L'actual model data de 2001 i cal actualitzar-lo per donar una resposta àgil i eficient a les necessitats actuals, tenint en compte la important transformació que ha viscut la ciutat en aquests darrers anys, sobretot després de la crisi. Serà un procés eh, sumament complex, creiem que, que és un projecte Agosarat, un projecte que també requerirà de molta valentia i de molta imaginació per assolir el nostre objectiu que, com deia abans, nosaltres cal de transformar l'administració per fer-la més propera, per fer-la més transparent i més útil als ciutadans i ciutadanes. El projecte de reforma i transformació organitzativa de l'Ajuntament de Terrassa vol comptar amb tots els agents, treballadors, directius i grups municipals. La previsió és que a principis de 2019 s'hagi pogut fer tota l'adaptació és analitzar on estem i on volem anar i definir quin és aquest model organitzatiu del que ens volem donar pels propers anys i que també doncs ha d'anar més enllà d'una conjuntura política i d'un mandat. Una primera fase farà una diagnosi de la situació actual. Just després s'abordarà el dimensionament de la plantilla, la definició de les funcions i competències, així com la valoració actualitzada dels llocs de treball. La tercera fase se centrarà en les retribucions. Els resultats s'implementaran al llarg del 2018. Una empresa externa s'encarregarà de l'assistència tècnica de tot el procés. Terrassa en Comú vol que tota la ciutadania conegui quins són els passos a seguir per evitar talls de subministraments bàsics per no poder pagar els rebuts. Per això demanen que es faci arribar un butlletí informatiu a totes les llars que expliqui la llei 24 barra 2015. És un dels tres punts que elevaran el ple del proper dijous. Terrassa en Comú presentarà dues propostes de resolució i un acord de Junta de Portaveus al ple de novembre. El dret a l'habitatge i la pobresa energètica centraran en la preocupació del grup municipal. Així, la primera moció vol evitar morts i malalties per no poder pagar els rebuts. Arran de la mort d'una dona de 81 anys a Reus, TEC vol que s'elabori un butlletí i que arribi a totes les llars en un termini d'un mes, informant a la ciutadania sobre els seus drets recollits a la llei 24 barra 2015. El document també ha d'explicar clarament quins són els passos que ha de seguir la ciutadania si es troba en aquesta situació de vulnerabilitat. El tercer acord el que demanem és reforçar el personal de l'Oficina de Pobresa Energètica per poder atendre aquest increment, imaginem, de demanda de totes aquestes persones que fins ara ho, no, no ho han denunciat, no, no, no han exercit els seus drets. Les darreres dades de l'IDESCAT indiquen que un 9,5% dels catalans pateix pobresa energètica. Extrapolant aquest percentatge a Terrassa, podríem parlar de 20.000 persones. Només una petita part arriba als serveis socials en busca d'ajuda. Tech també vol que les sancions a les companyies que incompleixen la normativa siguin immediates i elevades i que es notifiquin els acords aprovats al ple a la PA i a l'Aliança contra la pobresa energètica. L'acord de Junta de Portaveus vol proposar esmenes al projecte de llei de mesures de protecció al dret de l'habitatge que està discutint al Parlament i que s'ha d'aprovar al desembre. TEC demana, sobretot, que es posi límit als lloguers abusius. L'altra moció de Terrassa en Comú demana que es constitueixi una comissió tècnica per estudiar el canvi de programes informàtics privats a programaris lliures de tot l'Ajuntament en un termini de tres anys. Diuen que d'aquesta manera s'estalvien diners, no s'està subjecte a les grans companyies i s'impulsa les TIC locals. A una situació insostenible. Us parlem d'una campanya per fomentar el civisme als trens dels ferrocarrils de la Generalitat. Ha estat batejada com a Agents Cívics 007. Actors de la companyia Les Bianchis representen conductes incíviques, interactuen amb els usuaris del transport ferroviari i transmeten d'una manera lúdica el missatge de foment del comportament correcte. Oh, no un grup de persones anima un usuari dels ferrocarrils de la Generalitat a agafar un paper que ha llançat al terra. No és una escena gaire habitual, de fet, no és de veritat. És un fragment de la campanya de civisme Agents Cívics 007 que ja es va dur a terme el març passat i que ara torna a les diverses línies dels ferrocarrils. De manera teatralitzada i sense prèvi avís, dos actors que representen personal de l'empresa de transports requereixen al passatge a consells per millorar el servei. Aleshores, dues actrius infiltrades entre els passatgers reprodueixen actes incívics davant la sorpresa dels ocasionals espectadors. Nosaltres en fem tres, normalment, que és tirar coses a terra, paper, el que sigui, posar-se a fumar dins els vagons, que encara passa, encara, encara que no, però encara i passa. posar els peus a sobre els seients, que és el típic que també de seguida, de seguida hi ets. No? Tot seguit són advertides pel personal que busquen la complicitat de la resta del vagó. Llavors la gent és, és meravellós perquè s'ho pren molt en sèrio, llavors es treuen coses molt interessants i quan hi ha el canvi la... queden molt desconcertats. Ens miren a nosaltres volent dir això és cosa vostra o no és cosa vostra. Durant la performance els actors també recullen aquelles suggerències que els usuaris els puguin donar per millorar el servei i que facilitaran els ferrocarrils. Senyores més grans o la gent més gran es queixa molt de, de que els joves no cedeixen el seient. De... Ah, sí, això sí. Llavors és això, doncs ja estem estem treballant, senyor, estem, estem intentant millorar-ho, estem modificant-ho. Sí, o més, més trens, a hores Exacte, puntes... No, sí. Les representacions d'agents cívics que duen a terme actors de la companyia Les Bianquis tenen lloc tant a la línia del Vallès com a la del Llobregat durant aquesta setmana i del 19 al 23 de desembre. si no hi ha res més, moltes gràcies. Aquest dimarts, l'Aula Gran de Terrassa comptava amb la participació del periodista i historiador Vicenç Lozano. El també corresponsal internacional de TV3 ha participat en una sessió titulada Cuba, el difícil camí cap a la democràcia. Durant aquesta cita, Lozano ha explicat la situació política i social de la República Cubana. Aquesta conferència forma part del conjunt d'activitats culturals dirigides a la gent gran per difondre la cultura. L'aula gran és oberta a totes les persones adultes interessades en ampliar els seus coneixements culturals en totes les branques del saber. Les properes conferències seran els propers 24 de novembre, l'1 i el 15 de desembre. Un total de 12 esportistes terrassencs han rebut la medalla de la ciutat a l'esperit esportiu. L'Ajuntament de Terrassa ha reconegut la trajectòria i dedicació dels esportistes locals que han participat en els darrers Jocs Olímpics de Rio de Janeiro amb les disciplines d'hoquei, bàsquet adaptat, natació i waterpolo. En el darrer segle, més de 100 esportistes segarencs han participat en els Jocs Olímpics. Aquest any, a les Olimpíades de Rio de Janeiro, 12 esportistes han representat Terrassa a diferents modalitats esportives. Aquest dijous l'Ajuntament ha reconegut la seva trajectòria i dedicació. Per fer-ho s'ha fet entrega de la medalla de la ciutat a l'esperit esportiu. L'acte ha començat amb una presentació del regidor d'Esports, Dani Nart, que ha destacat el treball dels clubs. D'altra banda, el president d'hoquei per Terrassa ha remarcat els mèrits dels esportistes i la tradició olímpica de la ciutat. Salvatella ha recordat el 25è aniversari dels Jocs Olímpics de Barcelona 92, en què Terrassa va acollir la competició d'hoquei. L'alcalde Jordi Vallart ha remarcat l'esforç dels esportistes per estar entre els millors del món, destacant la superació, trajectòria i intensitat en el joc. La medalla de la ciutat a l'esperit esportiu simbolitza aquest reconeixement cívic als esportistes que han estat a l'alçada del gran honor i del gran repte que significava representar la nostra ciutat i el nostre país als Jocs Olímpics i Paralímpics. Molta gent ha cregut en ells, en les seves possibilitats, en la seva valentia per afrontar el repte i la veritat és que han merescut tota aquesta confiança i han tornat a casa després d'haver escrit els seus noms a la gran història de l'esport terrassenc català i espanyol. En aquests Jocs Olímpics, els esportistes han competit a les disciplines d'hoquei, okay, bater polo, natació i bàsquet adaptat. En representació dels esportistes, el nedador Albert Puig ha mostrat el desig d'ampliar la llista de participants olímpics de la ciutat. També ens fem ressò de la cinquena edició del campus Sant Cugat Índia. S'ha presentat amb la presència dels entrenadors dels clubs participants en aquesta iniciativa solidària envers la Índia. A partir d'ara, els clubs faran diverses activitats per tal de recaptar els fons necessaris i poder anar un any més a l'Índia a desenvolupar aquest campus de futbol i bàsquet. El campus Sant Cugat Índia creixerà en nombre d'entrenadors. Si vol arribar a més gent, eh? a l'edició de l'any vinent. Ho ha expressat així el responsable de la secció de bàsquet del campus, Oriol Entràs, a la presentació que ha tingut lloc a la Casa de Cultura, en què s'han projectat vídeos de l'edició anterior, i els entrenadors han explicat les seves vivències. Una cinquantena de persones ha assistit a aquesta presentació, amb representants dels quatre clubs participants, en futbol el Sant Cuat Esport i el Mirasol Baco, i en bàsquet la Unió Esportiva Sant Cuat i el Cubàsquet Sant Cuat. Per aquesta nova edició s'espera que uns 35 entrenadors puguin anar a Nantapur, a la seu de la Fundació Vicente Ferrer, a continuar la tasca del campus de futbol, que serà el seu cinquè any, i el campus de bàsquet en la seva segona edició. Comencem de zero una altra vegada doncs, per tornar a recaptar tots els diners que són necessaris per tirar endavant aquest projecte, que són molts, som molts i necessitem la col·laboració de tothom, de tothom, d'empreses particulars, de tot aquell que pugui i vulgui col·laborar. El campus Sant Cugat Índia tindrà lloc del 14 al 28 de juliol de l'any que ve a Anantapur. I sumat clubs que sumat. Els Minyons de Terrassa fan una crida a tothom a participar aquest vespre a l'últim assaig al seu local abans de la diada de diumenge. El cap de coll, Albert Pérez, manté la intenció de dur a plaça el 3 de 10 en Folra i Manilles, a la primera ronda, la resta del programa pot incloure el 4 de 10 amb forra i manilles, el 3 de 9 amb forra i el pilar o el 2 de 8 sense forra. Inèdit pels Malva, però que a l'assaig d'ahir van carregar. El 4 de 10 necessita un miler de persones per consolidar l'estructura. Cal que molta gent externa a la colla vagi a l'assaig d'avui, a dos quarts de deu de la nit, per assegurar el castell de cara a diumenge. Si amb l'assaig d'avui no ho veuen clar, els minyons podrien optar per altres castells que tenen més treballats, com el 5 de 9 en Forra o el 2 de 9 en Forra i Manilles. Això sí, a la Ronda de Pilars tiraran pel Pilar de 8 en Forra i Manilles. Demà dissabte a dos quarts d'una de la tarda els castellers de Caldes acompanyaran els minyons als castells de Vigília al Raval de Montserrat, davant del carrer de la Unió. Serà un assaig general per la diada de diumenge a les 12, del migdia a la plaça Vella amb la presència dels capgrossos de Mataró i els castellers de Sants. També es podrà seguir en directe a través de Canal Terrassa. De fotos, va, o... Doncs bé, com a prèvia del que serà la diada dels minyons de Terrassa de diumenge, aquest dijous a la tarda s'ha presentat el llibre Els castells no són per princeses, de Mireia Comas, amb la participació de Sílvia Alcántara, escriptora i autora del pròleg del llibre. La fotògrafa Mireia Comas va passar la seva infància i adolescència fent castells amb els minyons i els tres darrers anys recollint en imatges el dia a dia de la colla. Ara, les seves dues passions s'han unit en un original llibre sobre aquesta tradició catalana que ella mateixa ha editat i que es va posar a la venda el passat 11 de setembre. Els castells no són de princeses, amb textos en català i anglès, costa 19 amb 95 euros. Dos grups de Terrassa, els Doctor Prats i Pantaleó, formen part del nou disc de la Marató de TV3, un doble CD enregistrat amb la participació d'una trentena d'artistes que han fet eh, la seva pròpia versió de temes molt coneguts. En el cas de Doctor Prats, el grup Agarenc ha gravat Les nits no moren mai, una adaptació de l'èxit internacional The Nice, de l'estrella del pop suec Tim Bergling, conegut artísticament com a Vikry. Una cançó que recorda la importància dels valors i els sentiments humans per sobre de tot allò, matèria en què gastem tanta energia. La versió de Doctor Prats, a més, ha estat escollida pel grup musical del Club Super3 per a fer la coreografia per a una flash mob la també banda garenca Pantaleó versiona en clàssic, un clàssic del rock català, Vespre dels Pets, un retrat de la sensació de soledat que es viu en l'època del pas de l'adolescència a la joventut i que també acompanya molts malalts en situacions difícils. I més música, Lluís Llach, la locomotora negra o Mari del Mar Bonet són alguns dels artistes que eh, han actuat a benefici de prodis. Aquest any ho farà el quartet Melt, guanyador de la darrera edició del programa Oh Happy Day. La cita és divendres 25 a les 9 del vespre al Centre Cultural. El quartet Melt, el grup guanyador de la tercera edició del programa de TV3 o oh Happy Day, actuarà divendres 25 al Centre Cultural en el ja habitual concert de prodis de novembre en benefici de les persones amb discapacitat. Un dels components del grup, l'Oriol Quintana, ha estat aquest dijous a Prodis per presentar el concert i conèixer l'entitat. Quintana ha avançat que la primera part interpretaran peces tradicionals seguides d'una obra pròpia que fa un recorregut per la història de la música en forma de paròdia. Per acabar, algunes cançons més ritmades, segurament les més conegudes pels seguidors del programa de cant coral de televisió. Tot el concert serà a capella, sense cap acompanyament musical. El concert del Quartet Mel del dia 25 començarà a les 9 del vespre. Les entrades són a un preu únic de 18 euros. Nosaltres vam néixer com un grup que veníem del món del cant coral tradicional, clàssic, que no havíem tocat mai per res al món de la música comercial i que una mica en el món de la tele doncs, ens hi va introduir una mica. No? I llavors estem això entremig dels dos terrenys ara una mica perquè la gent també ve els concerts esperant sentir un determinat tipus de, de música que és el que t'has sentit a la tele però a la vegada els hi volem ensenyar allò que som, allò, allò pel qual ens vam formar. Com en cada concert que organitza, Prodis explicarà quina és la seva missió i farà un balanç a l'activitat del darrer any. Es preveu que un públic jove s'afegeixi al ja fidel dels concerts de l'entitat. Uh, això també entenem que és una manera que ens permet a nosaltres apropar a la Fundació no només el que seria el nostre públic natural, la gent de Terrassa que ja ens coneix i que ens segueixen i que ens fan costat i que per tant venen normalment doncs, en els nostres concerts, però que també ens permeten doncs, això apropar-nos al públic dels grups i dels artistes que, que ens acompanyen en cada concert. No? I ens fa especial il·lusió doncs, perquè bueno, ens agrada que puguem apropar-nos també això a les noves generacions. No? Prodis organitza cada any des del 2005 un concert al Centre Cultural que el cedeix l'espai. En les 11 anteriors edicions han actuat, entre d'altres, Lluís Llach i Feliu Ventura, Maria del Mar Bonet, la Polifònica de Porrets, la Locomotora Negra, Elèctrica d'Arma, l'Orfeo Català o Gossos. El grup de teatre d'Amics de les Arts estrena aquest divendres l'obra Un lloc comú de Joan Iago i dirigida per Maria Miralda. Un lloc comú és una comèdia que gira al voltant de Manel Sabater, un home que mor, mor i deixa tres vídues, un llibre i una mana habitual que ningú coneix. L'obra s'envolta d'una situació grotesca, de diàlegs tensos i de silencis incòmodes. Es construeix la relació entre aquestes dones i es descobreix la seva condició de víctimes de la quimera d'un home frustrat i immadur. Anna Clariana, Laura Castillo, Marta Espax, Mercè Coll i Mercè Monterde són les actrius que participen en l'obra. Un lloc comú es mantindrà en cartellera fins al 18 de desembre a la sala Joaquim Cardellac d'Amics de les Arts. de la nostra porta per venir a parlar amb nosaltres quan estem allà a l'hort. El programa El Submarí de la Ràdio Municipal de Terrassa ha estat aquest divendres a la plaça del Vapor Ventalló Durant les dues hores d'emissió del programa Magazine, conduït per Mariona Tomàs, s'ha parlat entre d'altres temes i amb la presència de diversos convidats de la diada dels Minyons de Terrassa, que s'ha de fer aquest diumenge, del restaurant La Torbada i de l'actual debat sobre l'aigua i el seu procés de municipalització. El toc musical l'han posat d'una banda Roger Canals, que ha presentat el seu nou treball per a caigudes, el qual es presenta a la nova jascava i de l'altra, una actuació de flamenc a càrrec de El Cordobés, de la guitarra. I altres candidats. avui i ara. En breu parlarem, no sé si has anat mai, del restaurant del temps, la trobada... Doncs bé ho deixem aquí gràcies per la seva companyia, per la seva atenció, desitjar-los que passin molt bona tarda i sobretot molt bon cap de setmana. Rebel.